El tema més preocupant avui és el no respectar el dret a l'habitatge. Potser podríem dir que és el tema més important que estem vivint en aquests moments tan complexes. Malgrat us soni estrany, penso que el no tenir menjar es pot acabar resolent, es poden trobar solucions. El no disposar de certs recursos bàsics. Hi ha una xarxa important de diferents administracions, entitats, voluntariat, etc., que pot anar suplint, però sense habitatge no es pot fer res. Sense habitatge és impossible fer res. Els números, abans ho parlàvem amb en Jaume, amb en Ramon, els números són números, no? Potser no us diran molta cosa, potser vosaltres sí, per això esteu aquí. Però no deixen de ser números, però crec que val la pena citar-los, no? Des de que ha començat la crisi hi han hagut més de 300.000 desnonaments. 300.000 desnonaments. En el primer semestre d'aquest any ja s'han comptabilitzat tants desnonaments com hi va haver tot l'any passat, tot l'any 2010. N'hi van haver 3.000. Per tant, en aquests moments, el primer semestre del 2011, n'hi han hagut ja aquests 3.000. Per tant, acabarem l'any amb el doble de desnonaments que hi ha hagut l'any passat. Per tant, és un problema que està creixent d'una manera exagerada, d'una manera exponencial, i per tant, són 3.000, 6.000 famílies, no? La majoria d'elles. Per tant, està afectant a moltíssimes persones. I es pot acabar convertint en una de les conseqüències més greus de la crisi actual que generi conflictivitat, que generi exclusió social. La protecció que s'està donant als bancs, a la propietat immobiliària, a les empreses constructores per una banda, la llei del desnonament exprés, impulsada per Convergència amb el suport del PSOE i del PP, no ha activat els lloguers, realment. No ha generat més lloguers, però sí que ha convertit en més vulnerables les persones que són llogaters, les persones que demanen hipoteques, que estan hipotecades, i també ha convertit en més fràgil encara del que és el dret a l'habitatge. Amb un pacte nacional per l'habitatge fet a Catalunya, que va desembocar en una llei de l'habitatge, creiem que no s'ha desplegat, ni sabem si es desplegarà aquesta llei d'habitatge. Tampoc sabem la llei òmnibus com afectarà en aquest desplegament. I més aviat tot el que pensem és que si no vigilem tot això anirà cada vegada més enrere. És per això que hem muntat també aquesta taula rodona, perquè creiem que és a través del treball en xarxa, que és a través del treball col·lectiu, comú, unint esforços d'entitats, d'associacions, de partits polítics, de persones afectades, és això, ens ha portat a organitzar aquesta taula rodona que esperem que sigui del vostre agrat. Començarem, hem pactat així aquesta presentació, donant la paraula a en Ramon Mateu. En Ramon Mateu és membre de la plataforma d'afectats per les hipoteques i és ell que ens plantejarà la seva situació personal, i creiem que a partir d'aquí després les intervencions de la resta dels membres de la taula ens ajudaran també a situar. Havíem previst uns 10 minuts en aquesta intervenció inicial i, si us sembla, intentaré acotar-la perquè així tots ens puguem escoltar.